La primera cosa que fos si tinguéssim la possibilitat de governar seria agrair a tota la gent que ens ha votat i ens ha posat a l'Ajuntament amb aquesta condició de la capacitat de formar govern. I després, seguidament, amb totes les altres formacions polítiques de tradició democràtica, miraria de fer un pla d'acció per l'anomenat barri de la Patà. Perquè a Constantí tenim com un déjà vu dels anys 80, no? Quan Constantí era l'epicentre de la droga, de la delinqüència, de l'incivisme, etc, etc. I ara darrerament s'està repetint una mica aquesta situació. Almenys els constantinencs i constantinenques tenim aquesta impressió. Per tant, abans de que passi el que va passar fa tants anys d'estigmatitzar el poble, que de fet encara en rebem les conseqüències d'aquesta estigmatització, crec que som a temps d'aturar-ho. Volem anar a la Generalitat, al Departament de Justícia, al Departament d'Interior, al Departament de Drets Socials i entre tots a mirar de posar-hi solució. Prioritzaríem el teatre. Al teatre hi ha un esquelet que es va aconseguir gràcies a uns diners que van vindre dels pressupostos generals de l'Estat via Congrés de Diputats. Els va aconseguir Esquerra i es va fer l'esquelet. I aquell esquelet, vergonyosament, per a tota la gent del poble i sobretot pels aficionats a la música, al teatre, les arts escèniques en general, ha quedat com un monument a la vergonya. Jo crec que qualsevol altre poble hagués aprofitat i a poc cada any hagués anat vestint aquest teatre i segurament que avui en dia ja tindríem un teatre en ple funcionament, amb una programació estable, fins i tot s'hi podia posar a l'emissora local, s'hi podia posar a l'escola de música. També ens agradaria acabar a la sala de vetlles, que ho portàvem ja fa anys en el nostre programa i que el govern actual diu que ja té previst i que farà. Per tant, també espitjarem aquesta qüestió de la sala de vetlles. Faríem un estudi abans de tirar macroprojectes com la piscina coberta, pistes de pàdel i un macrocomplex esportiu. Crec que s'ha d'estudiar més detalladament abans de tirar endavant aquesta proposta. Parlant de serveis, el primer que s'ha de fer és un observatori social per tal de comprovar les mancances que té Constantí en aquest aspecte. Ara se m'ha acut ràpidament una residència d'avis. Crec que en aquests 4 anys de legislatura es podia fer. Hem d'anar a veure les institucions supramunicipals que ens ajudin. També hem de pensar en la gent jove. La gent jove necessita oferta lúdica, cultural, als seus gustos, no? Han de conèixer el teixit associatiu i comprometre's amb aquest teixit associatiu, apuntar-se a les associacions culturals i treballar per fer poble i oferir realment des de l'Ajuntament col·laborar a que hi hagi una oferta juvenil interessant i que els hi pugui agradar, vaja. Els pactes postelectorals els tria la gent, en definitiva. Depèn de l'aritmètica que sortirà el dia de les eleccions, tens més possibilitats de pactar uns amb els altres. Hi ha unes línies vermelles, que són la dreta extrema i l'extrema dreta espanyolista. Però amb els altres dos partits que es presenten, són partits teòricament d'esquerres, per tant, ens hi podríem entendre perfectament. Govern en coalició, a l'oposició, els meus companys que han estat aquests 4 anys a l'oposició han fet molta feina des de l'oposició. O sigui que, de moment, estem oberts a tots i exclusivament vetant l'extrema dreta i la dreta extrema.